Bona nit, us donem la benvinguda a la nit vicentina, una nit que ens serveix per inaugurar la 40a edició de la Mostra Comercial, Agrícola i Gastronòmica de Sant Vicenç dels Horts. 40 mostres, ja. És una xifra important i segur que se'n podrien escriure uns quants llibres de tot el que ha passat en aquestes 40 mostres. De fet, es podria escriure una bona part de la història de Sant Vicenç dels Horts, perquè la mostra és un dels millors aparadors del municipi. Si 40 edicions en són moltes o poques, segurament dependrà de la joventut o de la veterania de qui s'ho miri, i aquí tenim una bona barreja. Però el que és innegable és que aquesta 40a edició de la mostra és hereva de totes les anteriors i obre el camí a les que vindran. La mostra és un llegat viu, que s'enriqueix amb les aportacions de cadascuna de les persones que hi han participat al llarg de tots aquests anys. I això també vol dir que cada dia de la mostra escrivim la seva història, avui també, una història que és també la nostra. Per això, en aquesta nit vicentina volem agrair a uns quants veïns i veïnes la seva dedicació a la mostra i a Sant Vicenç dels Horts. I això vol dir dedicar-se a millorar la vida de les persones que tenen a prop. També, com és tradició a la nit vicentina, celebrarem uns quants aniversaris emblemàtics i tancarem la nit vicentina amb el 40è aniversari de la mostra com a protagonista, per descomptat. Així que anem per feina perquè comença la festa. Primer de tot, amb les paraules del regidor de l'àrea de promoció econòmica, Xavi Gómez. Endavant. Molt bé, gràcies, Eva. Benvinguts i benvingudes a la 40a mostra, com dèiem, comercial, agrícola i gastronòmica de Sant Vicenç dels Horts i a la 7a mostra internacional de pastisseria de la nostra ciutat. Durant el cap de setmana gaudirem d'un munt d'activitats, exposicions i demostracions que convertiran el nostre poble en un centre d'interès, no només a la nostra comarca, sinó arreu del país. En aquest sentit, el creixement de la Mostra Internacional de Pastisseria ha fet que sota el seu paraigua creixessin i es consolidessin, per exemple, els guardons Fava de Cacau, on reconeixem a les 50 millors pastisseries de Catalunya, i també el concurs d'escoles de pastisseria de Catalunya que precisament hem celebrat en aquesta carpa aquest matí per segon any consecutiu. Com dèiem, tot plegat ens converteix en la capital de la pastisseria durant aquest cap de setmana i, de fet, acabem de publicar pàgina web, estrenem pàgina web, capitaldelapastisseria.cat, perquè tothom pugui gaudir i tenir accés a la informació no només de l'edició d'aquest any, sinó de tots els anys anteriors que hem gaudit. Com dèiem, l'èxit també d'aquesta aposta es demostra, per exemple, en el cartell de pastissers i pastisseres que tenim i en el que tenim realment des de la primera edició. Aquest any inaugurarà la Mostra Internacional de Pastisseria el Jordi Roca, del celler de Can Roca, i passaran per aquí xefs destacats a nivell internacional. Els podeu veure, podeu tenir la representació en els cartells que tenim a la carpa. Però no només gaudirem de pastissos. Comptarem amb una parada conjunta dels pagesos i pageses de Sant Vicenç dels Horts i de representants de la xarxa de productes de la terra. També tindrem, com no, el comerç local, que participarà amb una parada física i amb l'exposició a l'Street Retail, i una exposició de fotografies comercials que, per cert, podreu votar per quina d'elles considereu que és la millor. A banda, també disposarem d'una àmplia oferta gastronòmica. Sabem que això ens agrada. Des del carrer Mossèn Josep Duran fins a l'espai del carrer Comerç, on podrem trobar l'espai Test. Aquest espai que dedicarem aquest any als tastos de vins, de caves i altres maridatges gourmet de la mà del bo i millor dels sommeliers del país. Però a banda d'aquest dinamisme, que veurem als carrers, si la pluja ens ho permet, també vull destacar un tema que serà central avui i el diumenge, i és el comerç local, tradicional, de proximitat i familiar. Aquells comerços que, a través del temps, a través d'aquestes relacions, la gent del poble, i sobretot que durant tots aquests anys han anat passant de generació en generació. Sabem el que costa obrir un negoci, sabem el que costa emprendre, que es consolidi els primers anys. I
el fet que aquests comerços es mantinguin durant aquests anys és el que ens fa, com a Ajuntament, més feliços. Saber que un comerç ha fidelitzat a la clientela al llarg de tota aquesta vida i que no tanca i que, a més, obre noves mans. El relleu generacional és el que avui volem o el que aquests dies voldrem reconèixer també en aquesta mostra. Gràcies a tots i a totes per omplir aquesta carpa, per ser-hi. Molt bon cap de setmana, molt bona mostra internacional de pastisseria i que gaudiu. Gràcies. Moltes gràcies, regidor. I no cal que segui, si us plau, perquè de seguida comencem ja mateix amb el lliurament d'obsequis en els reconeixements. De fet, demano també la col·laboració de la regidora de Participació i Promoció de la ciutat, Paqui Capellada, si us plau. I entrem ja al primer bloc de reconeixements i agraïments d'aquesta nit, que en tenim uns quants. Primer bloc dedicat a persones que amb les seves accions, amb les seves feines, amb generositat i de diferents maneres han col·laborat a millorar Sant Vicenç dels Horts i la vida dels vicentins i vicentines. Si parlem de la dedicació de tota una vida, aquesta expressió es personifica en Jordi Moga III. Té 92 anys i els seus dibuixos manté el traç ferm i la mirada atenta que l'han acompanyat tota la vida. La seva trajectòria al món de la pintura va començar com a decorador. De ben jovenet, tindria uns 16 anys i n'estava aprenent. Ja va decorar a Barcelona l'església de Betlem, a la cantonada de la Rambla amb el carrer del Carme. Uns anys més tard, cap als 21, va treballar en un altre temple que coneixia molt bé, l'església de Sant Vicenç Màrtir, on va pintar i decorar tot el Santíssim. D'aquella obra ara només en queda un xai. També va pintar i decorar l'església de Pallejà, són només alguns exemples de la seva obra pública. En Jordi Moga és fill de Sant Vicenç de tota la vida i la seva trajectòria sempre ha estat vinculada a la pintura, ja fos de manera artística o més pràctica, des del taller que va muntar i on hi va treballar fins que es va jubilar, o des de la botiga de pintures que va obrir aquí davant, al carrer Rafael Casanova, i que portava sobretot la seva dona. Els inicis artístics de Jordi Moga van ser amb la pintura a l'oli, però cap als 35-40 anys va voler fer alguna altra cosa i va començar a pintar al carbó, una pràctica que manté ben viva des d'aleshores. Ara dibuixa sèries temàtiques i últimament se centra en els palaus del carrer Montcada de Barcelona, que són la seu del Museu Picasso. A Sant Vicenç ha fet algunes exposicions, l'última l'any passat amb més de 40 dibuixos a l'Esplai Montserrat. Anys enrere també va ser jurat del concurs de pintura ràpida que es feia durant la mostra. I ara veiem algunes de les seves obres en aquest vídeo. Endavant. El vídeo l'hem vist de perfil, d'esquenes a la càmera, és que diu que no li agraden les fotos, però avui no tindrà escapatòria, Avui cal mirar la càmera. Doncs ara entrarem en un univers dedicat a les joguines i a l'aprenentatge. El Gripau Blau va aixecar la persiana el dia de Sant Jordi de 2007. La Rosa Maria Arús Parellada va fer de la necessitat virtut
es va quedar a l'atur i va decidir obrir el seu propi negoci, una botiga de joguines educatives. Va tenir clar que apostava pel comerç de proximitat, el comerç que s'adreça a les necessitats del veïnat. I el producte és prou conegut, joguines educatives i de qualitat. La il·lusió de la Rosa Maria quan va començar l'aventura del gripau blau s'ha multiplicat de manera exponencial cada cop que una nena, que un nen han jugat amb alguna de les joguines sorgides d'aquesta botiga. L'abril passat, la Rosa Maria es va jubilar després de 16 anys al capdavant del gripau blau. Per sort, és un negoci ben viu i amb la mateixa il·lusió continua endavant la seva neboda, l'Ester. El joc continua i ara veiem el vídeo. Els obsequis d'aquesta mostra són les restes del pont Palanca, que ja coneixem prou bé, que servia per facilitar l'arribada a la colònia Güell als treballadors, i també un cartell, el cartell de la 40a edició de la mostra. Ara que estem tan pendents de l'aigua, pren especial rellevància el següent reconeixement. Un homenatge que ens porta quan Sant Vicenç dels Horts estava per fer. Aquell Sant Vicenç que es transformava en ciutat. Encara amb moltes mancances de serveis, tan importants com el subministrament d'aigua. I es va tirar endavant amb la feina i la col·laboració de tothom, treballant colze a colze, veïnat i ajuntament. Pels volts dels anys 70, la xarxa d'aigua potable de Sant Vicenç no arribava a tothom, així que va entrar en acció el pou de Cal Balaire. En Joan Cardús Rovira, que ara en té 94 anys, recorda com va arribar a subministrar aigua del seu pou a uns 700 abonats de Can Ros i el Serral. 700 abonats que no tenien connexió a la xarxa d'aigua. Parlem de la zona de Can Sala, del carrer Barcelona, carrer Puigmal, fins al carrer Balmes, fins i tot, més o menys. Aleshores, a Sant Vicenç faltava aigua i faltaven canonades, i l'Ajuntament va pensar en el pou del carrer Serral 55, el pou que havia fet per ús agrícola l'avi d'en Joan, l'anomenat Balaire. Així, en Joan va subministrar aigua al veïnat i això va durar fins que es van habilitar els aqüífers i es va enllestir la xarxa de canonades. Quan l'Ajuntament ja va tenir la infraestructura a punt, els abonats del pou de Cal Balaire van passar a la xarxa general. El Joan es va jubilar, que ja en tenia ganes, i el pou ja fa temps que ha deixat de funcionar. En Joan Cardús s'ha dedicat tota la vida a la pagesia i també donava aigua a altres pagesos, perquè el seu pou no s'assecava mai, tampoc a l'estiu, cosa que altres pous sí. I durant molts anys en Joan Cardús deixava anar l'aigua unes hores perquè altres pagesos poguessin regar. Ho recordem amb el vídeo. Endavant, Joan, endavant.
podria explicar moltes coses de la següent homenatjada, però si us dic la Irene del Turó, segur que ja us venen al cap bons moments compartits amb ella. La Irene Borges López, als seus 88 anys, ha escrit part de la història veïnal del seu barri. Sempre està fent coses, pendent de tothom, entretinguda amb activitats, envoltada de gent, implicada en el que calgui per millorar i per alegrar, tan important, per alegrar la vida dels veïns i veïnes del Turó. I està vinculada a l'associació veïnal i al casal d'avis des de sempre. És presidenta honorífica del casal de gent gran del Turó i membre de la Junta del Casal i de l'associació veïnal. Va néixer a Ayamonte, a Huelva, i va venir a Sant Vicenç ja sent mare. Aquí va néixer la seva filla petita i aquí ha vist créixer la família, 3 filles i un fill, 5 nets, 9 besnets i un tataranet, de 4 mesets. És activa, alegre, solidària, a la que sona música arrenca a ballar, és l'ànima de la festa, vaja. I Sant Vicenç dels Horts li reconeix la seva trajectòria social per millorar el barri i el benestar de la gent gran del Turó. Es fa o no es fa estimar? El següent reconeixement ens fa parlar del projecte Ubuntu i de Sant Vicenç en xarxa. En pocs anys, les nines Ubuntu s'han convertit en personatges populars, estimats i solidaris a Sant Vicenç. Les Ubuntu estan fetes amb roba, cordills, fusta, filferros i en tinc per aquí, a veure, algun exemple. N'hi ha moltes, totes són úniques, diferents, especials i totes tenen la seva pròpia personalitat. Doncs aquestes nines Ubuntu neixen a les mans de persones voluntàries que donen forma a les nines. Després, les Ubuntu es poden comprar a les botigues col·laboradores i els diners recaptats serveixen per comprar aliments i productes que es necessiten al rebost, al banc d'aliments local. Així que està clar que mentre les voluntàries creen les nines Ubuntu, també els hi donen una part de l'ànima, de l'empatia i les ganes d'ajudar de les persones que fan possible aquest projecte. Una d'aquestes persones és la Mariana García Izquierdo. Es va unir al voluntariat de Sant Vicenç en xarxa durant la pandèmia, plena d'entusiasme per ajudar. De seguida va demostrar la seva habilitat per crear nines Ubuntu fins al punt que ha batut rècords de producció. Per les seves mans han passat més de 1.100 nines, 1.100, que es diu ràpid, el que es tradueix en més de 4.500 euros pel rebost. S'hi dedica amb passió, amb amor pel que fa, cuida tots els detalls de cada nina, per petits que siguin, conscient que cada Ubuntu és una oportunitat per ajudar les persones que necessiten el suport del rebost. El compromís de la Mariana és absolut i és altruista, i la seva producció d'Ubuntus es tradueix en recursos pel rebost i esperança per les persones usuàries. I aquesta nit
també es tradueix en l'agraïment de tota la ciutat. Doncs amb l'armilla característica de tot l'equip de voluntaris i voluntàries de Sant Vicenç en xarxa. No sé si l'heu sentida, perquè ho ha dit fluixet, però la Mariana ha dit gràcies a tots. Moltíssimes gràcies a aquest reconeixement de tota la ciutat per aquesta grandíssima tasca. Obrim ara el capítol d'aniversaris de la nit vicentina i hi ha relleu en l'equip que està lliurant obsequis. Paqui Capellades, moltes gràcies. Regidor Xavi Gómez continua. I ara ens acompanya el regidor de Cultura, Jordi Gil, sisplau. La Fundació Esteve Casals, la titular del Col·legi Sant Vicenç, acaba de celebrar 10 anys. Però les seves arrels venen de molt més lluny. A finals dels anys 50, un grup de famílies vicentines es van adreçar al sacerdot salesià Esteve Casals i Humet per impulsar una escola cristiana i oberta a tots els infants del poble. L'aleshores vicari de la parròquia de Sant Vicenç Màrtir va ajudar molt en aquest projecte. El 1959 es va crear l'Associació Catòlica de Pares de Família i 5 anys més tard, al 64, va obrir el Col·legi Sant Vicenç a Cal Aragall, ara en fa 60. Aleshores era l'acadèmia. I això ho he de dir, cada cop que ve algun exalumne a Ràdio Sant Vicenç, que ara són aquelles instal·lacions, doncs ho diu amb il·lusió. La meva classe estava aquí. Això és bastant habitual sentir-ho a l'acadèmia. En aquestes dècades, l'escola ha educat a generacions de vicentins i vicentines i també alumnat d'altres municipis que s'ha volgut escolaritzar al Col·legi Sant Vicenç. Fa una dècada, la comunitat educativa va fer un procés de reflexió per adaptar-se a les circumstàncies actuals, per reforçar la tasca educativa i per mantenir vius els valors que van crear l'escola. Així, 50 anys després del seu naixement, pares i mares van aprovar per unanimitat transformar l'Associació Catòlica de Pares de Família en la Fundació Educativa Esteve Casals, que treballa al servei del Col·legi Sant Vicenç i es manté oberta a tot el poble, amb vocació de servei i en plena vinculació amb la societat de la que en forma part. Ho veiem al vídeo.
recullen l'obsequi. Recullen l'obsequi pel desè aniversari de la Fundació Esteve Casals, el seu president actual, Joan Capdevila, i el seu predecessor en el càrrec, Sergi Sales, els dos presidents que ha tingut la Fundació. Continuem amb més aniversaris, que en tenim uns quants. El Casal de Gent Gran de Can Ros fa 35 anys. És un espai ple de vida on els vicentins i vicentines de més edat es relacionen, fan activitats, ballen, juguen, riuen, conversen. De ben segur que passen bones estones al casal, però també fora, perquè no paren. Fan excursions, viatgen i tot plegat des del cor de Can Ros, amb les portes obertes al barri per implicar-se en tot el que calgui i fer un cop de mà sempre que faci falta, sobretot quan més es necessita aquest aixopluc. Per exemple, el Casal de Can Ros va ser un dels centres especials de vacunació de la Covid, que ara sembla que queda lluny, doncs es van fer moltes cues allà per vacunar-se, afortunadament. Ara celebra 35 anys de trajectòria i per molts més anys. Jo no sé si hi hauria algun pacte de el que passa al balneari es queda al balneari, però ha arribat fins a la nit vicentina. Carmen, la presidenta del Casal de Can Ros, Carmen Ureña. Sí. Muchas gracias a todos, sobre todo al pueblo por hacernos este reconocimiento. Bueno, somos aquí parte de la Junta, otra parte está detrás, pero este mérito no solamente de esta Junta. Nosotros llevamos 10 meses, no llevamos más. Pero sí que es verdad que antes que nosotros han habido 4 presidentes más y más juntas. También se merecen ellos y todos los socios este reconocimiento. Y las puertas del Casal no solamente es para el barrio de Can Ros, es para todos vosotros, para todo el pueblo. Visca Sant Vicenç! Evidentment no ho havia dit, però si algú vol parlar, com ha fet la Carmen, té el micròfon a disposició. Micròfon públic. 40 anys de segones oportunitats són 40 anys del Centre de Formació de Persones Adultes Garrosa. Quan l'actual període democràtic es posava en marxa, la demanda de formació de persones adultes hi era i la gent va respondre. Primer amb mestres voluntaris que feien classe pel seu compte per ensenyar a la gent que es volia alfabetitzar. A començaments dels 80, el Departament d'Ensenyament ja va anomenar 2 persones per fer de mestres i van començar els cursos de graduat escolar per a adults, aleshores a les instal·lacions de l'Escola La Vinyala, una escola de primària. El servei es va anar ampliant i l'Ajuntament directament va contractar 3 persones més, 2 mestres i una auxiliar administrativa. El fet qualitatiu que va marcar el nou camí de l'escola d'adults va ser la seva instal·lació a l'edifici dels antics salesians, on hi continua.
Això va permetre fer classe en horari de matí, tarda i nit i impulsar un projecte educatiu on també hi té molt a dir la formació no reglada. Aquells tallers de diferents matèries que es van començar a fer són els que ara gestiona l'Associació d'Alumnes i Amics Garrosa. La plantilla de l'escola i els serveis s'han anat ampliant al llarg dels anys, l'equipament s'ha reformat i actualment compta amb mig miler d'alumnes. S'hi imparteixen ensenyaments de formació instrumental, que és l'alfabetització bàsica, llegir, escriure, sumar, restar, el més bàsic. També educació secundària per persones adultes, preparació a les proves d'accés a grau superior i a la universitat, anglès, francès, castellà i Competic, les competències digitals. Tot amb titulació oficial. L'Escola Garrosa té matrícula viva, així que si algú té ganes d'aprendre pot anar-hi en qualsevol moment, encara que el curs hagi començat, concertaran una entrevista i li assignaran el grup i l'horari més adient. També hi ha l'opció dels cursos no reglats que ofereix l'Associació d'Alumnes, que tant poden ser de fotografia com de puntes de coixí o tai chi. Hi ha moltíssimes matèries. L'Escola Garrosa és un espai d'aprenentatge, per descomptat, però també de relació, també de convivència i de trobada entre generacions. Un espai que obre noves oportunitats de vida. Recull l'obsequi la directora de la Garrosa, Blanca Costa. No, seré molt breu. Com ha dit abans, jo soc directora de fa poc, de fa 3 anys, i abans era cap d'estudis, però vull que recordem el director precedent, Miguel de Paz, que ha estat tants anys director i que avui s'acompanya també, està per aquí, i un salut, i centenars, desenes d'alumnes, de professors que han passat i que han fet possible aquest nostre projecte i que creiem que és molt important que hi hagi una escola d'adults en el municipi, que també serveix pels municipis del voltant, perquè tenim alumnes de tots els municipis del voltant, i que creiem fermament en l'educació al llarg de la vida, perquè mai s'acaba d'aprendre. Gràcies. Seguim. En aquesta nit de celebracions tenim uns quants aniversaris, anem dels 10 anys fins a un centenari. Així que el viatge és interessant. Si feu servir Instagram, en qualsevol moment us podeu trobar cara a cara amb algú que us mira, en blanc i negre, des d'algun indret que us resulta familiar. Si pareu atenció, és molt probable que hi reconegueu algun racó de Sant Vicenç. Això sí, amb menys edificis, amb carrers sense asfaltar, probablement. La cara coneguda pot ser l'avantpassat d'algun veí o veïna actual, així que segurament l'algoritme us estarà ensenyant alguna de les fotos que publica Miquel Sinyol a la xarxa social. Els temps canvien i l'Arxiu Sinyol és memòria de Sant Vicenç. L'arxiu fotogràfic va començar pels vols de 1974, quan Miquel Sinyol Badell va començar a classificar i reproduir els negatius de 3 generacions de la família Sinyol. Ell mateix, el pare, Francesc Sinyol, qui dona nom al Premi de Fotografia de Sant Vicenç, i l'avi Sinyol. Quan es va crear el grup Estil Art 75 i es van voler incorporar fotografies a la primera exposició d'artistes de Sant Vicenç, en Miquel Sinyol va posar fil a l'agulla per endreçar totes aquelles fotos que es guardaven en capses de sabates aleshores. També va començar a revelar negatius i plaques.
L'arxiu fotogràfic de Miquel Sinyol és testimoni de com era Sant Vicenç dels Horts i com s'hi vivia, com eren les celebracions, com eren els moments d'esbarjo, les tasques quotidianes, les relacions, les famílies, les feines. És un mirall que ens fa viatjar en el temps per entendre d'on venim. L'arxiu és viu, es continua enriquint i acumula moltíssimes fotografies, a més de càmeres antigues i altres estris. Però tot això és important, aquesta quantitat de fons, aquest fons tan gran, és important perquè en Miquel Sinyol és conscient que la seva tasca va més enllà de classificar i de conservar. La seva falera és la divulgació. Per això és fàcil trobar-lo en tota iniciativa que serveixi per difondre i conèixer la història de Sant Vicenç. De fet, Miquel Sinyol és membre del Centre d'Estudis Locals. Com a exemple, ara podeu veure a Can Comamala l'exposició del Cel, Temps i Joguines, que mostra bona part del segle XX a través de les joguines. Diumenge és l'últim dia per veure-la, o sigui que és bon moment per aprofitar aquests últims dies. 50 anys després del seu naixement, l'arxiu fotogràfic Miquel Sinyol Badell té el repte de la digitalització. Us podeu imaginar que la selecció d'imatges per fer el vídeo ha estat força fructífera. La foto. Avui toca estar a l'altra banda. Si aquesta nit cantéssim cançons d'aniversari d'entrada que no ens esperin a casa, no serà el cas, però la cançó més afinada seria, sens dubte, la que ve ara. Fa 50 anys que es va crear l'Escola de Música. La seva fundadora, Pilar Vidal i Vilanova, era professora de piano, acordió i mezzosoprano. Vivia a Barcelona i a casa feia classes individuals de cant i piano, fins que als anys 70 va venir a viure a Sant Vicenç dels Horts amb la seva família perquè el seu marit, Pere Rosés Sanabra, va començar a treballar a l'Ajuntament. A la casa que tenien aquí mateix, a la plaça de la Vila, va començar les primeres classes de piano i acordió el 1973 i ja el curs 74-75 va començar com a acadèmia de música. Des d'aleshores ha recorregut diferents espais de Sant Vicenç. Es va instal·lar a l'edifici Núria i després als 80 al carrer Rafael Casanova com a Acadèmia de Música Sant Vicenç Rosés. Amb la direcció d'Helena Rosés i Vidal, l'actual directora pedagògica, l'acadèmia va créixer en alumnes, en instruments, programes d'estudi i prestigi, perquè els seus alumnes de piano començaven a arribar als conservatoris i demostraven un nivell molt alt, alumnes com Luis Graner. L'any 2003 s'incorpora a la gestió de l'Escola José Manuel Olaya, comença un nou projecte, ara a la plaça Sant Jordi, s'incorporen noves tendències, música, instruments moderns, noves tecnologies. L'acadèmia es transforma en l'Escola de Música Sant Vicenç i s'incorpora a la xarxa d'escoles del Liceu. El 2012 hi ha una altra mudança, ja a la ubicació actual, on ha pogut ampliar instal·lacions i convertir-se en un centre de formació musical de primer nivell al Baix Llobregat, en constant relació i col·laboració amb la vida cultural i la xarxa d'entitats de Sant Vicenç dels Horts.
Endavant. Deia que la implicació és constant. De fet, un dels últims projectes que s'han engegat en col·laboració entre l'Ajuntament i l'Escola de Música és l'extraescolar de música a les escoles de primària. Som música, educació musical gratuïta per tot l'alumnat. Anem ara per mig segle de vida més, els 50 anys del Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat. En actes com aquest, sovint diem que conèixer la nostra història ens ajuda a saber qui som, d'on venim i cap a on hem d'anar. És probable que ja ho hagi dit aquesta mateixa nit, ja, de fet. Doncs bé, mirem les fonts, en aquest cas. L'acte fundacional del Centre d'Estudis Comarcals del 23 de novembre de 1974, encara en el franquisme, ens situem, diu que el Baix Llobregat es en la actualidad la comarca catalana más desintegrada y conflictiva, que necesita ser promocionada creando un centro de estudios comarcals y que se debe lograr un mayor desarrollo cultural, artístico y científico en las poblaciones que forman esta comarca. Aquest és el punt de partida del centre d'estudis i durant tot aquest temps el centre ha format part de les transformacions del Baix Llobregat. Les seves eines són el coneixement, la cultura, la democràcia, també la capacitat de llegir i explicar la societat a la que pertany. El Centre d'Estudis Comarcals genera coneixement sobre el Baix Llobregat, el divulga i el valora. I aquesta tasca és fonamental per sentir l'orgull de baix que ens identifica. La celebració del 50è aniversari es desenvoluparà al llarg de l'any amb nombroses activitats, així que també esdevindrà l'oportunitat per reflexionar sobre els reptes actuals i futurs de la comarca. Una d'aquestes cites destacades serà el lliurament dels Premis de Reconeixement Cultural, que arriben a la 12a edició. Aquests premis volen ser un aparador i una forma de fer aflorar i de reconèixer els valors i la innovació que té lloc a la nostra comarca. La ja coneguda com a Nit de la Cultura del Baix Llobregat es farà aquest any a Sant Vicenç dels Horts, serà una altra gran data de la cultura i servirà també per reconèixer l'única dona que hi havia en l'acte fundacional del Centre d'Estudis Comarcals. Aquesta única dona era vicentina i era la Magda Sanrama Felip. Tindrem ocasió de parlar amb ella, d'ella, en el decurs de l'aniversari. Recullen l'obsequi Genoveva Català, presidenta del Centre d'Estudis Comarcals, i Jordi Sicart, vicepresident. Aquest any, Sant Vicenç dels Horts batega amb cor de gegant. Dos dels vicentins més populars i estimats fan 60 anys. Són en Vicenç i la Coloma, i amb ells comparteix aniversari tota la colla gegantera i grallera de Sant Vicenç dels Horts. La primera comparsa vicentina de gegants i capgrossos es va presentar l'1 de maig de 1964. S'havia fabricat a l'emblemàtica El Ingenio de Barcelona, amb una partida de 50.000 pessetes de l'Ajuntament i una subscripció popular per comprar una parella de gegants i 10 capgrossos.
Així va començar una història que arriba fins avui gràcies a la implicació de molts vicentins i vicentines al llarg del temps. Persones que han cuidat dels gegants, que han mantingut viva aquesta manifestació de la cultura vicentina per compartir-la amb les generacions futures. Al llarg de 60 anys hi ha molts moments per recordar, però ara en destacarem només un que ho descriu tot. Quan Sant Vicenç dels Horts va ser ciutat gegantera, l'any 2008, va suposar el reconeixement i la responsabilitat de representar tot el món gegante. La colla gegantera i grallera de Sant Vicenç dels Horts ha evolucionat amb el temps i també ha fet evolucionar els gegants. És una colla a l'alçada de les circumstàncies i amb una obsessió, divulgar l'amor per la cultura gegantera. En tenim moltíssimes proves, sobretot pel vincle de la colla amb els infants. Aquest cap de setmana ho podeu veure a l'exposició dels gegants d'escola, que hi ha a la Immaculada. Any rere any s'ha engrandit la família de gegants escolars. És una llàstima que aquest matí no hem pogut veure la cercavila que hi havia programada per la pluja, però l'exposició estarà tot el cap de setmana. El Vicenç i la Coloma també visiten les escoles al llarg del curs i si estan una setmana, això amb l'activitat Convidem els gegants a l'escola. La colla participa a tot el que es fa a Sant Vicenç. Aquests dies hem vist capgrossos als aparadors de les botigues. També, i és que els gegants no paren, tot i tenir 60 anys. De fet, el Vicenç i la Coloma són els únics gegants de Catalunya que continuen actius amb 60 anys d'història. Actius de veritat, ballant, fent cercaviles, implicats arreu, no estan tancats en cap museu, sinó que el seu cor batega al ritme de Sant Vicenç dels Horts. Estigueu atents i atentes. Aquest any és especial, més encara que els altres. D'aquí poc en sabreu més. Seguiu-nos a les nostres xarxes socials. Sant Vicenç batega amb cor de gegant. Noelia López, cap de colla, Jordi Capmany, Gerard Sinyol, Raúl Velázquez i Andrea Del Hoyo. Doncs ja heu sentit, molta atenció a l'Instagram dels gegants. Centenari. Arribem al centenari, que anava jo així amb carrerilla i ja hem arribat al centenari. 2024 és l'any del centenari de l'Ateneu Familiar. L'aniversari de la fundació és el 13 de març i el local es va inaugurar un any després. L'Ateneu va néixer de l'escissió d'una part dels socis de la Vicentina, però escolteu, bien está lo que bien acaba. Perquè per Sant Vicenç és un orgull comptar avui en dia amb 3 entitats centenàries. 3 entitats centenàries ben vives. Des dels orígens, l'Ateneu va voler fomentar la cultura, l'ensenyament, l'excursionisme, també ajudava els socis en casos de malaltia, per exemple, que era força habitual a les entitats de l'època. De seguida es va convertir en un dels motors culturals i d'oci del poble. S'hi feia cinema, esport, boxa, lectures, conferències, ball. Però sobretot l'Ateneu ha destacat pel cartell d'artistes de renom que van passar per l'escenari de la pista d'estiu als anys 50 i 60. Manolo Escobar,
El Dúo Dinámico, Antonio Machín, Los Cinco Latinos, Rafael, Los Pequeñiques, Carmen Delirio, La Bella Dorita. Podria seguir. Faré un moment de traducció simultània pels joves de la sala. Això és com si ara actuessin a l'Ateneu, Rosalia o Aitana. L'Ateneu celebra el centenari amb el bagatge de diverses generacions i amb moltes ganes d'escriure el futur. I recull l'obsequi del centenari de l'Ateneu al seu president, Josep Sinyol. Doncs ara, després dels aniversaris, encetem la part final de la nit vicentina amb el tercer bloc de reconeixements. Moltíssimes gràcies per la col·laboració als dos regidors i l'últim aniversari que celebrem aquesta nit és el de la nostra protagonista, la Mostra Comercial, Agrícola i Gastronòmica, la Mostra, pels amics. És impossible esmentar totes les persones que van encendre l'espurna perquè la mostra es fes realitat. Hem dit reiteradament, i ho vivim cada any, que la mostra és fruit de la feina en equip de tota una ciutat. Així que ara ens fixem en una representació d'aquelles persones que s'hi van implicar de manera especialment destacada a la primera mostra, quan tot estava per fer i Sant Vicenç buscava obrir un camí propi. El nom ja és una declaració d'intencions. Fixeu-vos que no és fira. Aquí va optar-se per fer una mostra, per mostrar tot el potencial comercial i agrícola que tenia i que té Sant Vicenç. Aquells pioners i pioneres construïen identitat vicentina. 5 cèntims del context, que coneixeu prou bé. L'alcalde era Pere Cuyàs i Font, primer alcalde de Sant Vicenç dels Horts de l'actual període democràtic. Tot estava per fer en aquell moment, tot estava per fer, no només la mostra. El primer cognom de la mostra era ja aleshores comercial, el segon cognom agrícola, i l'Ajuntament va buscar la implicació de la pagesia. Lluís Reventós, Jordi Planes, Joan Prats, Miquel Revertet, des del primer moment van col·laborar de manera decidida en l'organització de la botifarrada, la tractorada i l'exposició de fruita. També cal destacar la col·laboració de José Manuel Pita, que també va treballar per fer els 3 toms. Venim d'aquí. És molt difícil esmentar tothom qui ens ha portat fins a la mostra tal com la coneixem ara. Per això els següents reconeixements homenatgen les persones en concret, per descomptat, però també volen representar els col·lectius. I per lliurar els obsequis, convido ara a pujar a l'escenari la vicepresidenta de la Diputació de Barcelona, Candela López, sisplau, i l'alcalde de Sant Vicenç dels Horts, Miguel Comino. Endavant. Quan la mostra era una idea, un esdeveniment per inventar, ella ja hi era. L'Esperança García Cuadrado. No em miris així. Com a treballadora de l'Ajuntament, ha treballat en 35 edicions de la mostra, totes, fins que es va jubilar. I ja jubilada ja ha continuat fent altres papers.
En aquella primera mostra m'han explicat que feia anar tothom amunt i avall, que resolia molts problemes, així que segur que no li va faltar feina, oi? Es pot haver jubilat, però continua activíssima a la mostra, amb l'agrupació de dones sàvies i sent la memòria de tothom, sempre que cal. La veiem en acció en aquest vídeo. No tenia clar si era sorpresa, però sí, oi? Bueno, bona nit a tothom. De tot el que hem passat a la mostra, només enyoro una cosa, tornar a tenir els 28 anys que teníem en aquell moment. Quan es va crear la mostra, l'alcalde de Sant Vicenç era Pere Cuyàs, com recordàvem. Des de l'Ajuntament es buscava fer de la mostra un esdeveniment unitari, ensenyar el millor de Sant Vicenç. I el regidor que va posar fil a l'agulla perquè la mostra es fes realitat va ser Jaume Echevarria Casanovas, el primer regidor de Comerç, Indústria i Agricultura de l'actual període democràtic, que va ocupar el càrrec entre 1981 i 1987. L'altra peça fonamental de la mostra va ser i és la unió de botiguers. Sant Vicenç dels Horts posa l'aparador i els comerciants els productes. Són vasos comunicants que any rere any treballen per compartir el millor de Sant Vicenç dels Horts amb el veïnat i amb tothom qui ens vulgui visitar. Quan va néixer la mostra, el president de la Unió de Botiguers era Josep Sinyol Ferrés, que en aquella època tenia una sastreria a l'edifici Estrella. El següent vídeo ens porta als inicis de la mostra.
Doncs recull l'obsequi en Josep Sinyol. En Jaume Echevarria no ha pogut venir, t'ha deixat sol, però li enviem, no és per falta de voluntat, li enviem el nostre escalf i el reconeixement de tot el poble per si ens està escoltant per Ràdio Sant Vicenç o ens està veient per la tele. Doncs fins aquí els reconeixements de la nit vicentina. Ara han passat més o menys ràpids aquests 40 edicions de la mostra, 100 anys, un segle d'aniversaris. I ara doncs, té la paraula la vicepresidenta de la Diputació de Barcelona, Candela López. Endavant. Bona nit a tothom, alcalde, regidors, regidores, veïns i veïnes homenatjats aquesta nit. La veritat és que és un orgull avui poder compartir aquest dia tan especial amb tots i totes vosaltres i ho faig amb un doble orgull, en aquest cas per una banda per la part institucional com a vicepresidenta de la Diputació de Barcelona, però ho faig encara amb més orgull com a veïna del Baix Llobregat, no? Jo soc regidora a Castelldefels i la veritat és que em sento molt a prop tots els municipis del Baix Llobregat. Hem compartit amb els regidors, regidores, amb el Miguel, amb l'alcalde, grans lluites també del nostre territori. Per tant, també per mi és un orgull compartir aquest sentiment d'orgull, permeteu-me reiterar el concepte d'orgull del que veritablement és el que ha construït la nostra comarca i heu estat tots i totes vosaltres representats en tots aquests reconeixements que s'han donat avui. La veritat és que fa goig veure com una ciutat com la de Sant Vicenç té cura de la seva gent, l'admira i la reconeix públicament, fomentant aquesta protecció al teixit social, econòmic i cultural. La veritat és que es veu clarament com l'Ajuntament sap que vosaltres sou el cor i la vida de la ciutat i crec que és això un bon moment per felicitar-vos per tota aquesta feina que feu i també per agrair-vos aquesta dedicació també a la ciutat i a totes les tasques que s'ha vist que desenvolupeu per fer créixer també la vostra ciutat. I estic segura que aquestes feines que desenvolupeu també es veuran en aquesta gran mostra i en aquesta gran festa major que gaudirem aquests dies i que crec que s'ha vist clarament que està consolidada aquí en l'àmbit local, però també us he de dir que ja també sou un referent comarcal i un referent fins i tot també amb el que comentava el regidor de la mostra de pastissers que també supera les fronteres fins a l'àmbit internacional. Jo la veritat és que en nom de la Diputació de Barcelona sabeu que tenim la missió de donar suport i assistir als municipis de la demarcació de Barcelona i, per tant, tornar a felicitar aquesta bona feina, en particular de l'Ajuntament, però també de la implicació de la ciutadania vicentina a través d'aquest teixit social i cultural i també d'aquesta xarxa comercial i de moviment veïnal en general. I també dir-vos que en la mesura de les nostres possibilitats com a govern de la Diputació de Barcelona, també avui vull estar aquí perquè vull refermar el nostre compromís públic per poder continuar treballant des de les institucions aliades, i en aquest cas està clar que la Diputació és una institució aliada dels ajuntaments, perquè continueu pel que necessiteu per continuar creixent i enfortint projectes com el que avui inaugurem, aquesta gran mostra. També desitjar-vos una gran festa major que està farcida de propostes molt interessants de la que segur gaudireu aquests dies amb aquesta oferta cultural i d'activitats també basades en aquesta participació i implicació dels veïns i veïnes de la ciutat que prendran els carrers durant aquest cap de setmana i segur que seran tot un èxit. Per tant, gaudir molt de la festa perquè la cultura, l'oci i la gastronomia i aquestes trobades al carrer
ens fan molt més lliures i feliços i hem de gaudir d'aquests petits moments que estic segura que en aquest cap de setmana veurem que ompliran de llibertat i felicitat els carrers de Sant Vicenç. I també feu d'aquesta gran mostra que hem conegut, jo personalment he conegut avui aquesta repercussió que té també en l'àmbit gastronòmic, comercial i agrícola, i també que es veu clarament com és un referent de la manera amb la que treballeu, que ho feu també protegint un valor important del nostre territori com és el nostre parc agrari, apostant pels productes de qualitat i de proximitat, i evidentment aquesta mostra internacional de pastisseria que amb els millors pastissers i pastisseres de tot el món passaran per aquí aquests dies i per tant també en podreu gaudir, com d'altres, com també l'espai de tas amb la representació dels millors sommeliers de Catalunya. I per últim, també crec que és important avui felicitar-vos per aquesta 40 edició d'aquesta mostra, una xifra rodona que demostra clarament que Sant Vicenç dels Horts en sabeu molt de fer bé les coses, que sou una ciutat activa i dinàmica, que creixeu i que mireu al futur amb optimista, fent comunitat i oferint el millor del millor a tots aquells que aquest cap de setmana podrem gaudir d'aquesta magnífica proposta de conjunta de mostra i festa major. Per tant, un cop més, felicitar-vos per aquesta bona feina i reiterar aquest compromís de la Diputació de Barcelona que estem al vostre costat per col·laborar i treballar conjuntament en tot allò que necessiteu. I res més, moltíssimes gràcies per haver compartit aquest dia tan especial, per haver pogut compartir aquest dia tan especial amb vosaltres i gaudiu molt d'aquesta mostra i d'aquesta festa major. Gràcies, vicepresidenta. I ara, per cloure la nit vicentina i per inaugurar la 40a edició de la Mostra Comercial, Agrícola i Gastronòmica, té la paraula l'alcalde de Sant Vicenç dels Horts, Miguel Comino. Bona tarda a tothom, vicepresidenta de la Diputació de Barcelona, regidores, regidors, membres d'entitats del municipi, veïnes i veïns de Sant Vicenç dels Horts que ens acompanyeu avui en aquesta carpa. Sona l'aigua, oi? Però ha arribat el dia, diguem, ha arribat el gran dia. Avui donem per inaugurada aquesta 40a mostra comercial, agrícola i gastronòmica i la festa major d'hivern. Una data rodona, com deia ara la vicepresidenta de la Diputació de Barcelona, un aniversari que ens ajuda a recordar allò que diem sempre, que venim de lluny, de molt lluny, i ens anima també a continuar treballant per mantenir viva aquesta flama. Per això, aquesta nit hem volgut reconèixer la tasca de tantes i tantes persones que treballen pel bé del nostre estimat poble, de manera desinteressada i sovint, molt sovint, de manera anònima. Perquè allò important no és penjar-se medalles, sinó contribuir al bé de l'entitat, al bé de l'associació, al bé del barri. Molts vicentins i vicentines s'impliquen en la millora d'aquesta societat, d'aquest municipi, perquè sí, només perquè sí, sense demanar res a canvi, més que veure com creix un projecte, una causa determinada. Aquesta bondat, aquesta solidaritat és la que hem reconegut avui i hem de celebrar-ho perquè ens fa sentir un orgull immens, un orgull de poble. Totes i cadascuna de les trajectòries i iniciatives que hem distingit avui representen també aquest esperit de la mostra. La mostra de Sant Vicenç és un espai de trobada on celebrem la diversitat i el talent posats al servei d'una visió col·lectiva. Diversitat i talent que, com deia, ve de lluny, d'èpoques passades, però que són la clau per continuar avançant en el present. Aprofito aquest moment per agrair públicament la tasca de totes les persones i entitats premiades en aquesta nit. És evident que sense vosaltres no podríem tenir la mostra que tenim avui dia després de 40 edicions, que es diu aviat. La nostra és una festa cada dia més popular i més estimada. El que viurem aquest cap de setmana és, de fet, el reflex de tota una ciutat en contínua transformació i evolució.
connectada amb les seves pròpies arrels i també el que demana la societat i el món actual. La mostra no abandona els seus orígens, el comerç i la pagesia continuen jugant un paper clau, com deia també al començament el regidor de promoció econòmica. Ho podrem comprovar aquests dies en propostes atractives com l'exposició de botigues bizantines o la zona del comerç local i el coworking, o amb els espais com el mercat de la pagesia local. Però la mostra es renova any rere any i ho fa aprofundint en la seva base històrica. De la fusió de les branques comercial i agrícola ja fa anys vàrem afegir una tercera branca, que és aquesta gastronòmica. I d'aquesta tercera branca, la gastronòmica, han anat sorgint altres propostes que han estat resultant ser tot un èxit, com ara la Mostra Internacional de Pastisseria, que demà inaugura, com s'ha dit també, el millor xef del món de la pastisseria, en Jordi Roca. Avui, com ja és tradició a la nit bizantina, també hem celebrat els aniversaris d'entitats i d'associacions. No es tracta només de celebrar efemèrides, que també és important, no? Més enllà de les dates, allò important és la feina extraordinària que feu les entitats del nostre municipi. Feina de formació, d'educació, de promoció de la cultura i dels valors que compartim tots els bizantins i les bizantines. Això es complica, ara? Això es complica. Escolteu, aquest cap de setmana tenim un munt d'activitats que volem que podeu gaudir en col·lectivitat, fem xarxa, fem municipi, que és el més important de tot, així que jo us demano que gaudiu del nostre municipi, que celebrem que estem aquí, que per arribar aquí, com s'ha dit abans també, han hagut de passar molta gent. Som avui aquí perquè molta gent abans ha passat per aquí i ha aconseguit que avui puguem celebrar aquest 40è aniversari i per tant hem d'encarar aquest futur amb aquesta visió també del passat. Com deia, si hem arribat fins aquí ha estat gràcies a l'esforç de les persones i a les entitats com tots vosaltres que esteu avui aquí. Som una ciutat que mira el futur, però com mira també ho fa amb un ull darrere, per poder també reivindicar que som aquí per tota aquesta gent que ha passat pel nostre municipi abans que nosaltres. Així que només em queda desitjar-vos a totes i a tots que gaudim d'aquesta festa major, d'aquesta mostra comercial, agrícola i gastronòmica, d'aquesta mostra internacional de pastisseria, que ho fem amb orgull, que ho fem les coses bé, que Sant Vicenç dels Horts té un nom en el món i que ho reivindiquem obertament i desacomplexadament. Visca la mostra, visca la festa major i visca Sant Vicenç dels Horts. Bona nit. Per acabar aquesta festa i començar la que ens espera tot el cap de setmana, ara toca fer un brindis i sou convidats a fer un brindis i tastar les moles i les palmes típiques de Sant Vicenç dels Horts. Bona festa major i bona nit.